Bé, benvinguts, benvingudes. Avui des de la plaça Les Garrofes fem la presentació a Valls de la campanya Sense Por. Per explicar-ho, tenim aquí dos convidats molt propers, el Miquel Perelló i el Sergi Saladier. Jo us explicaré breument què és aquesta campanya i com està la situació aquí a Valls. La campanya Sense Por ha sorgit davant del fet que molts dels ajuntaments que van donar suport a la declaració de ruptura del Parlament han estat requerits per l'Audiència Nacional. Aquesta campanya és la resposta a la judicialització de la política institucional del nostre país, la resposta a la persecució dels representants polítics i la resposta al bloqueig de qualsevol iniciativa encaminada a exercir el dret a decidir del nostre poble. Aquesta campanya pretén ser una resposta popular de suport als càrrecs electes de qualsevol formació política que es vegin investigats per la justícia espanyola en la defensa del dret a decidir. Així doncs, la campanya Sense Por és oberta a totes les formacions polítiques i organitzacions socials que defensen el dret a decidir del nostre poble. Aquí a Valls, el desembre passat, vam presentar, juntament amb CiU i Esquerra Republicana, la moció de suport a la resolució 1/11 del Parlament de Catalunya sobre l'inici del procés polític a Catalunya com a conseqüència dels resultats electorals del 27 de setembre del 2015. Uns dies abans del ple, vam rebre un informe desfavorable del secretari de l'Ajuntament en què ens informava que aquesta resolució del Parlament havia estat declarada inconstitucional i nula per sentència del Tribunal Constitucional el 2 de desembre del 2015. Ens informava que l'Audiència Nacional havia obert diligències contra 5 ajuntaments, llavors, que havien aprovat mocions de suport similars. I finalment, ens informava que existia la possibilitat de que els regidors i regidores que votéssim a favor de la moció poguéssim ser imputats per delictes de sedició, rebel·lió, prevaricació, ús indegut de fons públics o usurpació d'atribucions. Dels 280 municipis catalans que han aprovat fins avui l'adhesió al text del Parlament, només dos hem rebut informes desfavorables del secretari de l'Ajuntament, Vic i Valls. Convergència i Unió va proposar posposar la moció fins que l'Associació de Municipis per la Independència enviés un informe jurídic. I a petició de la CUP, el 29 de febrer van presentar aquesta moció a ple. Aquesta moció pretenia ser un acte simbòlic de desobediència, un acte de mostra de suport i compromís del municipalisme cap a la decisió adoptada al Parlament de Catalunya. La moció va ser aprovada 13 vots a favor, 5 en contra i 3 abstencions. Convergència i Unió va donar llibertat de vot als regidors que formen part del grup municipal i el resultat va ser l'abstenció d'un regidor i una regidora de Convergència i el vot contrari d'un regidor d'Unió. Esquerra van votar els 4 regidors a favor, els socialistes els 3 en contra, el regidor del PP, com no podia ser d'altra manera, va votar en contra i el regidor de Compromís per Valls es va abstenir. Com a explicació de vot, argumentava que dintre del seu partit hi ha una barreja de sensibilitats, ja que el grup municipal el forma Compromís per Valls, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Entesa. Era important presentar i aprovar aquesta moció per mostrar que els municipis estem disposats a obeir el nostre poble i que no tenim por dels aparells polítics i judicials de l'Estat espanyol. Des d'aquesta plaça, envoltats de garrofers i d'arbres de l'amor, remarquem que la mobilització popular és el que necessitem per demostrar que seguim endavant i que volem la plena sobirania dels Països Catalans. I que des de les institucions municipals, però també des del teixit associatiu, cultural i polític dels nostres pobles, ens cal l'obertura d'un procés constituent que pugui mobilitzar i articular una majoria social que obri les portes a la independència per canviar-ho tot. Primer de tot parlarà el Sergi Saladier. El Sergi Saladier Gil és geògraf, professor associat al Departament de Geografia de la Universitat Rovira i Virgili i diputat de la CUP Crida Constituent al Parlament de Catalunya.
És bon coneixedor del nostre territori i, per exemple, ha escrit el llibre Els paisatges de l'Alt Camp. Seguidament parlarà el Miquel Perelló i Segura, que és professor de socials a secundària, militant de l'esquerra independentista, soci del casal Carrasclet i alcalde dels Guiamets, municipi del Priorat.